Aquest cap de setmana els barcelonins podran gaudir d'un nou espai públic per a l'oci i la cultura. Diumenge, els laterals més emblemàtics estaran lliures de vehicles. Els laterals de l'Avinguda Diagonal i del Passeig de Gràcia estaran reservats per als vianants entre les 9 del matí i les 3 de la tarda. Cada diumenge hi haurà tallers, punts de lectura, rutes culturals, espais per als infants i zones per a la pràctica de l'esport. A més, aquest diumenge i l'últim diumenge de cada mes s'hi organitzen passejades en bicicleta. De nou, el Poblenou més creatiu s'obre a la ciutadania. Aquest dissabte torna al Poblenou Open Day. Una vuitantena d'espais, alguns d'ells normalment tancats al públic, obren portes per donar a conèixer la vessant més artística i creativa del barri. Entre les 11 i les 20 hores es podrà accedir a galeries d'art, centres de creació i estudis d'artistes. Les propostes inclouen música en directe, teatre i trobades amb artistes. També hi ha un important vessant gastronòmic amb la participació d'hotels, restaurants i cocteleries. Per primera vegada, una exposició estudia la relació entre dos artistes clau del segle XX. El vincle entre Picasso i Dalí, com mai s'ha vist, s'instal·la al Museu Picasso. La mostra tracta els dos artistes de manera conjunta i explica la seva relació de competència i alhora d'admiració immensa. Les obres de Pablo Picasso i Salvador Dalí que s'hi exposen provenen de més de 25 museus d'art i col·leccions particulars d'arreu del món i relaten els moments històrics que van viure plegats. La màgia de les titelles envaeix el poble espanyol per emocionar a petits i a grans. És el Festival de Titelles de Barcelona. Durant tot el cap de setmana s'hi representaran 13 espectacles de 12 companyies diferents, amb un total de més de 100 funcions. El festival arriba a la 6a edició i aposta per espectacles a l'aire lliure i emocions de petit format. Com veieu, no hi ha temps per a l'avorriment si sou a Barcelona. Gaudiu del cap de setmana!